dia, bailets i bailetes, subscriptors i subscriptores de Frodo Bombón. Bé, la nit d'avui és una nit molt terrorífica i degut a això anem a fer un vídeo una miqueta especial. Tan especial que serà de caràcter terrorífic. Espero que us agradi i que no us espanteu molt. Bé, això us vinc a parlar d'una historieta que no m'ha passat exactament a mi, però sí que li ha passat a una persona molt propera a mi. Una persona que me l'estimo molt avui en dia, però que el que va passar aquella nit, avui en dia encara és un misteri. No us revelaré el nom d'aquella persona, està clar. Només cal que escolteu ben atents. Fiqueu-vos còmodes i tapeu-vos una miqueta amb el llit. Bé, tot comença fa cosa de 3 anyets enrere. Si fa no fa, el 2015. Jo estava parlant amb una noia via WhatsApp i en sec va deixar de parlar-me durant 2 hores. Eren les 2 de la matinada. Havíem deixat de parlar, òbviament, a les 12. Jo pensava que ja havia anat a dormir i jo vaig estar a punt d'anar a dormir i m'hagués adormit si no hagués sigut per un àudio. Un àudio que me va enviar ella, que durava bastant, la veritat. Escoltant aquell àudio me vaig acollonar bastant. I ara mateix us vinc a explicar aquell àudio. Bé, aquell dia aquella noia estava absolutament sola a casa. Estava a la seva habitació, com de normal, parlant amb mi, parlant amb altres persones. La qüestió és que, estant parlant i tranquil al seu quarto, va començar a escoltar uns sorolls molt estranys a les golfes. Aquests sorolls eren ni més que menys que cops. Cops que feien contra el terra, com això. Òbviament el que he tocat jo ara és una porta, però els cops eren més o menys així. Ella no s'ho va pensar 2 cops i va anar dalt a les golfes a comprovar si hi havia alguna persona o algun animal que s'havia quedat atrapat. Va pujar, va obrir la porta i no va trobar ningú. Tot i així, ella estant a les golfes va sentir com un gerro impactava sobre el terra del seu jardí. Ella, espantada, va anar corrents cap a baix i es va deixar les golfes obertes, la porta. Però, abans d'anar cap a la terrassa, cap al seu jardí, es va donar compte que les havia deixat obertes i va pujar a tancar-les abans d'arribar al jardí. Un cop això, va arribar al jardí i no va trobar cap gerro, ni cap got de vidre, ni cap plat trencat. Si hi hagués entrat algú i li hagués caigut alguna cosa, era totalment impossible que havent xafat alguna cosa que en teoria era la cuina, cosa que primer s'ha de passar per seu jardí per entrar a la cuina,
No li havia donat temps material per arreplegar-ho tot. I allí no hi havia absolutament res. Va donar un cop d'ull a tot el seu jardí. I amb un acte reflex va mirar cap amunt. Va mirar a les golfes. I va veure com la llum de les golfes estava oberta. I ella l'havia tancada. Allí va començar a sospitar que algunes coses estranyes estaven succeint aquella nit. Però va fer el cor fort i va tornar a anar cap a les golfes. Pujant per l'escala, sentia com un aire fred s'havia apoderat de la primera planta i per pujar a les golfes havia de pujar a una altra planta. I l'aire encara era molt més fred. Va pujar dalt, va obrir la porta com de normal i va veure la llum encesa. Aquelles golfes jo hi he pujat personalment i la finestra sempre està tancada, mai l'obren. Tota la seva casa estava tancada perquè era ple hivern. Totes les finestres, totes les persianes. I de cop i volta, la porta de les golfes es va tancar. Com? En principi, per un cop de vent. Però era pràcticament impossible. No hi havia cap finestra oberta. Ella, com és obvi, es va espantar totalment. Va córrer a obrir la porta i per sort la va poder obrir. Va tancar el llum i va tancar les golfes. Va baixar a la seva habitació. I baixant per les escales es va trobar la porta de casa oberta. Va voler baixar a tancar-la, òbviament. I la porta de casa seva estava tancada amb doble pany. No podia haver entrat ningú, perquè no hi havia cap finestra ni res obert, ja que ella ho va comprovar. Ella, al rebedor, al costat del mirall, tenia una foto d'ella amb la seva àvia. Quan va baixar, va trobar el marc de la foto trencat al terra. I a la foto estava partida en dos, només sortia ella. La porta de bat a bat oberta. La foto estava al terra. I quan ella va aixecar el cap, va veure la seva sombra de la seva iaia a fora al carrer que marxava. Òbviament es va ficar a plorar, perquè la seva iaia estava morta. Va tancar la porta i es va estar 1 hora i mitja plorant a la seva habitació, fins que va tindre el valor suficient per enviar-me l'àudio. La veritat és que me la crec bastant, perquè és una noia que ha patit bastantes vivències paranormals en la seva vida. I això no ho viu qualsevol. Només vull que reflexioneu i que a vegades les tonteries poden arribar a fer por a moltes persones que creuen en aquest tema. Us desitjo molt bona nit i molt bona castanyada. No feia aquest àudio perquè m'agradi el Halloween. Feia aquest àudio perquè crec en aquestes coses. Aquest vídeo. I com crec que Tots Sants existeix, i que les ànimes tornen a la terra aquest dia,
Per això faig aquest vídeo. Us desitjo molt bona nit. Que sigueu molt feliços i bona castanyada.